El Saló de Plens de l'Ajuntament de Guadassuar acull aquesta vesprada el plenari d'investidura amb el qual es nombrarà a la pròxima alcaldessa el que queda de legislatura, Rosa Almela, que la tenim amb nosaltres a Ribera Televisió en aquesta vesprada. Rosa, què tal? Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, benvinguts. Estem així a punt de començar el ple. És un dia molt important per a nosaltres perquè després de 2 anys i més o menys de legislatura anem a tindre un canvi de govern, d'acord, conforme ho vam establir en el pacte que vam firmar al principi de la legislatura. Com s'encara està? Bueno, anava a dir recta final, però no, queda mitja legislatura, encara més o menys. Moltes coses per fer per Guadassuar, m'imagino. Quines seran les línies estratègiques a seguir el que queda de legislatura? Bueno, nosaltres ja hem començat, tenim els projectes en marxa i el que pensem és acabar els que tenim en marxa i començar projectes que ja estan damunt la taula, pues, projectes que tenen que veure en la mobilitat, en adaptar carrers, en pavimentar avingudes noves. No són grans projectes perquè nosaltres no som partidaris de fer grans obres ni grans projectes. El que sí que volem fer és poquetes coses, però aquestes coses sí que ajuden a millorar la vida dels guadassuarens i guadassuarenques. I deixes, xicotetes, coses que estàs comentant, com bé dius, per a millorar la vida de tots els veïns i veïnes. Quina és la primera cosa que vas a posar en marxa o que veniu a ficar-se a treballar? Pues mira, en la primera cosa que anem a ficar-nos en marxa és en la pavimentació de l'avinguda de Diputació, en fer unes redones al principi de l'avinguda de la Diputació i al principi de l'avinguda de les Danses, perquè és l'entrada del poble i pensem que pot afavorir molt el trànsit i no col·lapsar tant el que és l'entrada del poble tant per l'Alcúdia com per el Cira. Per últim, si vols dirigir-te als veïns i veïnes de Guadassuar, què els diries, ja que en breu vas a ser la seva nova alcaldessa? Pues dir-los res, ells ja me coneixen, és un poble, mos coneguen tots, i que tinguin per segur que anem a continuar treballant pel poble i intentant fer-ho el millor possible. Sempre escoltant, perquè això sempre és la nostra màxima, escoltar la veu del poble, la veu de la ciutadania, del teixit empresarial, de les associacions, perquè una cosa sí que tenim clara, que nosaltres tots no podem saber-ho i que és molt important i a més creguem molt en això, és molt important escoltar a la ciutadania i entre tots poder dur endavant aquest projecte per, com he dit abans, millorar la vida de les persones. Gràcies. Ens quedem en aquest missatge. Gràcies per atendre a Ribera Televisió. De res, com digueu, si esteu a la vostra casa. Gràcies. I ara sí, anem a donar pas perquè en uns minuts comença el plenari d'investidura de la nova alcaldessa de Guadassuar, Rosa Almela.